Conèixer una llengua, parlar-la, comunicar-nos i, en definitiva, fer-nos entendre és potser una de les habilitats més importants que hi ha a la vida. El llenguatge i la comunicació són la base de tot. Ens permet expressar-nos, evolucionar i fer lligams. La diversitat cultural i multicultural del Centre de Barcelona és una font d'estímuls constant per a la nostra facultat. La barreja de cultures, de llengües i interessos dels nostres estudiants omplen aquestes aules d'una infinitat de veus i de possibilitats. A més, la seva ubicació ens permet estar en constant contacte amb museus, teatres, cinemes i espais de conferències. Per mi la filologia és una qüestió purament vocacional. D'una banda, la llengua fa que puguem anomenar el món i que, per tant, puguem entendre'l. I la literatura, per altra banda, crec que fa que viure tingui una mica de sentit, perquè una de les coses que fa precisament és construir sentits. El llenguatge ens envolta i ens constitueix. Des de la nostra facultat fomentem el pensament crític des de tots els nostres graus i ho fem amb una oferta transversal que beu de la recerca més puntera. I contribuïm així a formar ciutadans capaços d'entendre i transformar el món que ens envolta. Somos el primer paso para trabajar en medios de comunicación, en productoras audiovisuales o en diferentes tipos de empresas, algunas de prestigio internacional, vinculadas con la comunicación y la cultura. Per mi, una de les parts més enriquidores de la meva feina és aquesta unió de cultures, la unió de cultures acadèmiques, en aquest cas universitàries. Fer de pont, d'unió entre el somni de viatjar a l'estranger, d'estudiar fora, i la realitat, la logística de fer-ho possible aquí. Continuar la formació més enllà del grau et permet especialitzar-te en el camp que t'interessa. A més, desenvolupes habilitats necessàries per a la recerca, per exemple, pensar críticament, revisar projectes, presentar conclusions, unes habilitats aplicables al món acadèmic i també al món laboral. Estudiar aquí te permite abarcar una amplia diversidad de salidas profesionales que van desde la comunicación hasta el ámbito de las industrias culturales. Y para ello, contamos con los mejores medios y profesionales. Vaig decidir estudiar aquí, ja que els experts en el meu tema d'investigació es troben en aquesta universitat. El fet d'estudiar a l'estranger m'ha permès perfeccionar llengües i conèixer gent d'arrel del món. És una grandíssima oportunitat que no pots deixar escapar i cada any desperta més interès. T'imagines a Venice Beach o a l'Escola de Cinema i Televisió de UCLA? Què faries? Com més aprens, més t'adones del poc que saps, no? I això és un estímul molt positiu. De fet, el coneixement és un horitzó on no pots arribar mai. Sempre està més enllà de tu mateix i això fa que constantment estiguis en moviment. Tots aquests ingredients donen una combinació perfecta per fer dels nostres estudis una experiència inoblidable.